el meu nom és Irene Teixidor i aquest és el campus de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària de la Universitat de Lleida. Actualment estic treballant al Departament de Tecnologia d'Aliments, que avui us ensenyaré. Som-hi! Jo ara mateix estic a el que seria l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària de la Universitat de Lleida i estic a la unitat de micologia aplicada del Departament de Tecnologia d'Aliments. Actualment estic iniciant el doctorat, on el que treballem són els fongs i les seves micotoxines, que són les substàncies que ells poden produir en diferents aliments, com per exemple cereals. En el meu cas, jo estudio la civada i el que fem és agafar aquest aparell que s'anomena Axeinir i fa una fotografia dels grans de civada. Què ens permet aquesta fotografia? Ens permet saber, després de molta estadística i molts estudis, si aquest gra està infectat per fongs i micotoxines i que, per tant, poden suposar un perill per la salut humana i animal. Per tant, el que faríem seria descartar aquells grans que estan contaminats i així millorar la seguretat alimentària. La ciència m'ha agradat sempre en general, però no sabia ben bé tampoc cap on tirar. Era com, sabia que ciències bàsiques no, sanitària tampoc. Llavors, els aliments era una cosa que sempre m'ha cridat l'atenció, jo que sé, fèiem pràctiques a l'institut i sempre que era el tema alimentari a mi és el que més m'agradava. I llavors, sí, la ciència des de sempre, però el que és l'alimentària que em vaig començar a fixar ja més des del batxillerat, que és cap a on em van més enfocar cap allà. La intenció era marxar. Al febrer del 2020 vaig anar 10 dies als Països Baixos, a Wageningen, a fer un projecte d'I+D i així, amb la perspectiva de al cap d'un mes marxar a Argentina a un centre que és un estil al CSIC d'aquí a nivell estatal, que es deia CONICET, a la Universitat Nacional del Sur. Però una setmana abans va aparèixer el Covid i ja quasi amb la maleta feta m'ho van cancel·lar i ja no ho vaig poder retomar. Justament avui, un company i amic del grup m'ha dit que marxaria a fer un postdoc a un altre país europeu i no és el primer que m'ho diu, perquè té molts més recursos a l'hora de fer el seu projecte, però també perquè té un salari molt més elevat. Llavors penso, per què un país forma investigadors per a que aquests al final tinguin que marxar a treballar fora per tal d'obtenir unes millors condicions de treball? I per què el nostre sistema no és capaç de retenir el talent que tenim aquí i que tinguin que marxar? I penso també, jo també ho hauré de fer, també hauré de marxar a investigar a un altre país per tal de tenir unes millors condicions. M'aixeco pel matí i vaig a buscar una companya de feina i anem cap a la uni. I després estem al laboratori, llavors dinem allà, tenim una sala on dinem tota la gent de doctorat o postdoctorat i després allà a les 6 de la tarda, normalment, acabem i llavors ja el meu temps lliure. Quan surto, bàsicament el que faig és anar al gimnàs, m'agrada molt ballar, faig diferents activitats de ball, també per relaxar-me i treure l'estrès també intento fer ioga, body balance o aquest tipus d'activitats i també soc una persona que m'agrada molt sortir, quedar amb els amics, anar a sopar, anar a fer un beure. El ioga la veritat és que jo pensava que no, però és una persona molt nerviosa, que sempre tinc mil coses al cap, sempre estic pendent de tot i és una cosa que la gent diu, hosti, amb lo nerviosa que ets, com pots fer això? Dic, per això ho faig. Amb els pares contents. Més que res, el meu pare és pagès, llavors sempre s'ha dedicat a l'alimentació. Llavors, al final, formo part també d'una mica de la cadena i de tot el sector i del que és Lleida també. Ells sempre me diuen que endavant, m'han dit sempre que si faig el que m'agrada, que ho faci i ho disfruti. És difícil d'arribar a la població general. Jo crec que aquí és un dels problemes, en què la ciència i la població no acaben d'anar lligades de la mà. És una cosa que aquí s'hauria de millorar. No sé si amb divulgació, amb xerrades, amb documentals, amb tot, perquè al final, sobretot l'alimentació és una cosa que
ho mengem tots aquí, no? I al final és bàsic. Per la salut, repercuteix en la salut de les persones, repercuteix en l'economia, repercuteix en tots els aspectes de la vida. D'aquí 5 anys, espero haver acabat el doctorat, haver pogut haver fet una estància fora, que no m'ho impedeix cap pandèmia, i intentar seguir la meva carrera investigadora. Si pot ser aquí, millor. Si pot ser a la Universitat de Lleida, millor, perquè per mi és casa i m'agradaria quedar-me aquí, no? Que hi ha la possibilitat de que solament m'hauré de marxar? Pues segurament. Que després podré tornar? Pues espero que sí. Però m'agradaria continuar la meva carrera investigadora en tecnologia d'aliments i quedar-me a la universitat si és possible.